No, Annie. Ara, home, ara, no patis que és. Aquella volta més es que como tocaba me tocaba es que claro es que va siempre yo le digo que al torno no quiere que al torno y dice que va no le voy a preguntar no que yo le digo pero no yo una vegada un meu ne tenia un justament un va vendre el carrer del torno per això li vaig dir que al torno perquè me va dir a festes que volia veure-lo jo dic aquell manso era el que passa que era tan professional però jo el va tindre el meu cunyat allà a la finca vinga temps perquè és el que passa quan un té comboi, vale, i quan perd el comboi, doncs allí està la finca sola, allí una mamra, i la carrera no hi ha ¿Amadeo a Puerta Gallola ya o qué? No te veo. No se te haya espabilado por si me toca. Hombre, aquí no se me queda nadie por si me toca coger. ¿Estás cogiendo ahí?